El passat 8 de desembre, festa de la Immaculada Concepció, el Sant Pare Francesc va inaugurar l'any Sant de la Misericòrdia a través d'obrir la porta de la Basílica de Sant Pere del Vaticà, que només s'obre i es tanca en els anys jubilars. Ell mateix ha disposat que aquest any de gràcia per a tota l'Església se celebri també d'una manera solemne a les catedrals i els principals santuaris. Per això, avui, arreu del món, s'ha triat a cada església, catedral o de santuari una porta especial que, a través del pas per aquesta porta, es pugui expressar el desig de confiar en la misericòrdia de Déu i de practicar la misericòrdia dels uns envers els altres. D'aquesta manera es complirà l'objectiu que el Papa Francesc ha proposat per a tots els creients. Any Sant, any de la misericòrdia, durant tot aquest any litúrgic que tot just acabem de començar. El ritu per a l'obertura de la porta especial d'aquest any de misericòrdia és en funció de la proclamació de l'Evangeli, del text també amb què el Sant Pare ha convocat l'any jubilar i de la processó i entrada, portant al davant de tot solemnament l'evangeliari, perquè la virtut de la misericòrdia s'ha d'inspirar sempre en les paraules de Jesús: sigueu misericordiosos com ho és el vostre Pare del Cel. A continuació, doncs, tota l'assemblea que va en processó entra a la basílica i l'Eucaristia serà el segell, a través del sagrament, d'aquesta bona intenció que té tot el poble cristià. En nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. La misericòrdia del Pare, la pau de nostre Senyor Jesucrist, la comunió de l'Esperit Sant, siguin amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Déu Pare, l'únic que ha fet grans meravelles, beneït sigueu, Fill unigènit, ens heu alliberat dels nostres pecats amb la vostra sang. Beneït sigueu, Esperit Sant, consolador de l'ànima, dolcíssim refrigeri. Estimats germans i germanes, amb els ulls fixos en Jesús i en el seu rostre misericordiós, el Sant Pare, en la solemnitat de la Santíssima Verge Maria, la tota santa, ha obert el jubileu extraordinari que obre per a tots nosaltres i per a tota la humanitat la porta de la misericòrdia de Déu. En comunió amb l'Església estesa arreu de la Terra, aquesta celebració inaugura solemnament l'any sant, preludi d'una profunda experiència de gràcia i de reconciliació. Escoltem amb joia l'Evangeli de la Misericòrdia que Crist Senyor, anyell de Déu que lleva el pecat del món, sempre fa ressonar enmig de la humanitat, convidant-nos a alegrar-nos pel seu amor anunciat incansablement a tota criatura. Preguem. O Déu, de qui prové la llibertat veritable, vos voleu que tots els homes siguin un sol poble lliure de qualsevol esclavitud. Concediu als vostres fidels
un temps de misericòrdia i de perdó. Feu que l'Església sigui cada dia més lliure per aparèixer al món amb claretat com a sagrament universal de salvació i manifesti i realitzi el misteri de l'amor a tota la humanitat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. El Senyor sigui amb vosaltres. El vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Gloria a vos, Senyor. En aquell temps, veient que tots els cobradors d'impostos i els altres pecadors s'acostaven a Jesús per escoltar-lo, els fariseus i els mestres de la llei murmuraven entre ells i deien: «Aquest home acull els pecadors i menja amb ells». Jesús els proposà aquesta paràbola: «Qui de vosaltres, si tenia 100 ovelles i en perdia una, no deixaria en el desert les 99 i aniria a buscar la perduda fins que la trobés? I quan l'hagués trobada, oi que se la posaria tot content a les seves espatlles i, arribant a casa, convidaria els amics i els veïns dient-los: «Veniu a celebrar-ho, he trobat l'ovella que havia perdut». Asseguro que al cel hi haurà també més alegria per un sol pecador penedit que no pas per 99 justos que no necessiten convertir-se». Paraula del Senyor. De la butlla d'indicció del jubileu extraordinari de la misericòrdia. Jesucrist és el rostre de la misericòrdia del Pare. El misteri de la fe cristiana sembla trobar la seva síntesi en aquesta paraula. Ella s'ha tornat viva, visible, i ha assolit el seu cimal en Jesús de Natzaret. El Pare, ric en misericòrdia, després d'haver revelat el seu nom a Moisès com a Déu compassiu i benigne, lent per al càstig, fidel en l'amor, no ha cessat de donar a conèixer de diverses maneres i en tants moments de la història la seva naturalesa divina. A la plenitud del temps, quan tot estava disposat segons el seu pla de salvació, ell envià el seu fill, nascut de la Verge Maria, per a revelar-nos de manera definitiva el seu amor. Qui l'ha vist a ell, ha vist el Pare. Jesús de Natzaret, amb la seva paraula, amb els seus gestos i amb tota la seva persona, revela la misericòrdia de Déu. Sempre tenim necessitat de contemplar el misteri de la misericòrdia. És font d'alegria, de serenitat, de pau. És condició per a la nostra salvació. Misericòrdia és la paraula que revela el misteri de la Santíssima Trinitat. Misericòrdia és l'acte últim i suprem amb el qual Déu ve al nostre encontre. Misericòrdia és la llei fonamental que habita en el cor de cada persona
quan mira amb ulls sincers el germà que troba en el camí de la vida. Misericòrdia és la via que uneix Déu i l'home, perquè obre el cor a l'esperança de ser estimats malgrat el límit del nostre pecat. Hi ha moments en els quals, d'una manera molt més intensa, estem cridats a tenir la mirada fixa en la misericòrdia per poder ser també nosaltres mateixos signe eficaç de l'obrar del Pare. És per això que he anunciat un jubileu extraordinari de la misericòrdia com a temps propici per a l'Església perquè faci més fort i eficaç el testimoni dels creients. Germans i germanes, caminem en nom de Crist. Ell és el camí que ens porta en l'any de gràcia i de misericòrdia. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Miquel, àngels sants de Déu, Sant Joan Baptista, Sant Josep, Sant Pere i Sant Pau, Sant Andreu, Sant Joan, Santa Maria Magdalena, Sant Esteve, Sant Ignasi d'Antioquia, Sant Llorenç, Santa Perpètua i Santa Felicitat, Santa Agnès,
tots els sants i santes de Déu. Obriu les portes dels justos, entrarem a donar gràcies al Senyor. Aquesta és la porta del Senyor, per ella entrem per obtenir misericòrdia i perdó. Alegreu-vos sempre en el Senyor, alegreu-vos, el Senyor és a prop. Afavorit, Senyor, el vostre país i renovat el vostre poble. Heu perdonat als de Jacob totes les culpes, heu estès un vel sobre els seus pecats. El vostre anull s'ha apaivagat, us heu desdit del vostre rigor.